I em preocupa també que s'estiguen avançant algunes mesures en matèria de continguts, perquè ja veig que en 29 milions, si obrim la tardor, n'hi ha que pensar en procés de reclutament de personal, n'hi ha que veure quin tractament se va donar a aquell compromís que marcaren en la llei de tindre en compte la situació dels extreballadors que entraren per un procés d'oposició i que acumulen una experiència en el sector i en l'empresa especialment, i em preocupa, per tant, quins diners estem pensant en consumir en totes aquestes infraestructures i en aquesta suposada licitació de continguts d'aixos màxims 29 milions dels que vostè parla, perquè n'hi hauria que pensar que almenys podrien tindre en funcionament la ràdio i televisió 4 mesos. I, per tant, si n'hi ha previst algun tipus de càlcul. Ho dic perquè, sense que les Corts hagin avançat encara més enllà de conèixer l'informe dels experts, tal vegada pogueren incurrir en alguna precipitació. Estas indemnizaciones, prejubilaciones, estos acuerdos que se pueden estar llegando, si se están llegando con los trabajadores, ¿están presupuestados en estos 29 millones que tiene usted para este año o dónde esos costos que pudiera llevar cualquier acuerdo con los trabajadores, ¿dónde estaría, de dónde podríamos sacar o dónde sacarían ustedes ese dinero? ¿Quiere decir que ya tienen ustedes un proyecto decidido con una estructura? En cuanto a lo de las negociaciones con el comité de empresa, lo que le he dicho. Salió la noticia, debo reconocer que yo me enteré más o menos al mismo tiempo de la noticia, por lo tanto, bueno, puede haber habido contactos en algún sentido, en ningún caso ha habido ningún compromiso ni de nada. Es cierto, y contestando también a las preguntas, una de las preguntas que había del señor Ferri, bueno, las cuestiones jurídicas que afectan al ente público Radio Televisión Valenciana. Efectivamente, desde la abogacía y junto con los liquidadores hay varios centenares de pleitos que tienen que ver con Radio Televisión Valenciana. Insisto, en el ámbito de lo contencioso, uno de los ámbitos de lo contencioso fue la sentencia precisamente que derogó el nombramiento del señor Reig como director general, pero que no provocó efectos jurídicos. Había otra demanda en el contencioso administrativo sobre el cierre de Radio Televisión Valenciana que tampoco se ha sentenciado sin ningún tema, y después quedan, digamos, que afecten al ámbito laboral las dos demandas, pero una afectaba y otra no, porque una era por el Real Decreto de nombramiento provisional, y después la demanda sobre la ley de cierre de Radio Televisión Valenciana ante el Tribunal Constitucional. Es un tema que tenía que resolver el Partido Socialista. Creo que el portavoz se comprometió y creo que presentaron el escrito ya al Tribunal Constitucional solicitando de alguna manera, que ya no tenía objeto por la nueva ley el recurso. Ahora bien, todos sabemos que el Tribunal Constitucional no está obligado, no es como otro tribunal en donde si se renuncia decide que lo retira. En este caso el Tribunal Constitucional, en razón de lo que crea el ponente, va a decidir lo que quiera y lo va a decidir cuando quiera. Por lo tanto, estamos ahí a expensas de lo que diga el Tribunal Constitucional, que puede tener en cuenta el escrito o no, sin ningún problema, y no está condicionado para nada. Y después, derivado en tanto en cuanto está parado, está el recurso también de la Audiencia Nacional respecto del tema del ERE. Pero, insisto, ahí no se ha adoptado ningún acuerdo por parte del Consell, no ha habido acuerdo en ese sentido ni negociaciones en ese sentido. ¿Por qué? Porque no hay ninguna citación todavía. Me imagino que si hay alguna citación, entonces podremos hablar y les podré exponer. Yo creo que eso lo mejor es públicamente explicar cuáles son los condicionantes que hay, pero es que lo creo de verdad, públicamente decirlo y comentarlo, decir, mira, si puede ser ajustado derecho, no ajustado derecho y nulo. Bueno, pues cuáles son las variables, cuáles son las probabilidades y punto. Pero a día de hoy, que yo sepa, no hay nada. No sé si, como ponía la información, que yo sepa, no.
Vostè parla d'una quantitat estimada de 15 milions per a preparar continguts, una estimació inicial. I hem parlat de que n'hi havia un pressupost total de 29 milions, una previsió total de 29 milions. I jo li he dit, i vostè no ha acabat de concretar, que clar, que a més de pensar en els productes per a emetre, etc., n'hi hauria que pensar també en que quan tinguem el model definit n'hi haurà que sostindre una estructura de personal i per tant que ahir el marge veig que s'està reduint massa i si parlem de reobrir radiotelevisió en la tardor n'hi hauria que pensar ja en que en algun moment n'hi ha que veure també quina és la previsió de la que es pot disposar per a dissenyar també la reincorporació progressiva o el reclutament en base als criteris en el que s'han compromès en la filosofia de la llei 12-2015 i que això vol dir que n'hi ha que pensar també en aquest reconeixement d'alguna qualitat als extreballadors de radiotelevisió que complisquen els requisits que demanda la nova televisió. Per una altra banda, jo també crec que n'hi ha un problema jurídic greu, que és, o dos. No entenc ben bé que Culturarts estiga, per una banda, fent convocatòries de subvencions per a la producció en el sector audiovisual, que a més Culturarts està ara sotmès a tot un procés d'elecció de nous responsables i per una altra banda Presidència tinga residenciada la facultat de gestionar aquests recursos que se van assignar a la radiotelevisió valenciana i per tant no sé si pot haver ahí alguna incongruència, però en qualsevol cas, clar, l'adjudicació d'aquests suposats 15 milions per a producció, el problema jurídic segon, més enllà de la coordinació i de les possibles incoherències que es puguen produir, estaria en qui contracta, qui licita, qui contracta. I perquè les Corts tenen que definir el model i per tant tenen que definir també moltes qüestions. Jo crec que el Consell Consultiu no té capacitat per a contractar i crec que les Corts tampoc. O sigui que jo crec que més prompte que tard caldrà tindre presentar davant d'aquesta comissió un informe jurídic i una proposta que puguem fer en un exercici de transparència i de responsabilitat compartida i m'agradaria que fos més prompte que tard perquè a mi també em dol el sector audiovisual però voldria pensar en que hi ha que facilitar un procediment de concurs que siga prou obert com per a no comprometre el futur model de radiotelevisió, però també, i per tant, prou consensuat i que a més estiga en la línia de lo que pot ser una recuperació del sector i sobretot uns criteris de distribució dels contractes i de les ajudes en general que no siga sectari, és a dir, que no prime a cap grup mediàtic o a cap equip o col·lectiu de productors o de professionals davant d'altres. I per tant jo crec que haurien de tindre una reunió monogràfica en algun moment per això i té vostè la clau en quant que vostè controla els plecs o controla l'esborrall o controla, diguem, la visió, té més informació en aquest moment que nosaltres. I per tant m'agradaria emplaçar-le a aquesta nova trobada en la que puguem parlar entre tots d'aquests temes. Gràcies.